Aquesta setmana s'ha celebrat a Barcelona una nova edició del Saló Smart City World Expo, on la millora de la mobilitat a les grans ciutats ha sigut un capítol important. Entre les propostes destacades s'ha pogut veure un minibús elèctric que circula sense conductor gràcies a un mapa de ruta programada i ascensors GPS, càmeres i làsers que l'ajuden a detectar obstacles. Aquest vehicle, anomenat EZ10, té capacitat per 12 usuaris i disposa d'una rampa per a persones amb mobilitat reduïda. És un minibús elèctric amb autonomia per circular durant 14 hores ininterrompudament. Està pensat per distàncies curtes, on els sistemes convencionals no són rendibles, com ara les zones de vianants, transport entre terminals als aeroports, campus universitaris, fires o parcs de negocis.